Bon dia. Reprenem així el xarrem i, com vos havíem anunciat, tenim a la cooperativa Resistir d'habitatge, vivendes autogestionades i tenim així, vos anem a presentar eh, a Martín García Hernández, economista, actualment president de Resistir Cooperativa. Bon dia. Bon dia. A Tenim també a Gregoria Gil Portero, professora d'Institut d'Ensenyaments Mitjans, jubilada i actualment secretària de Resistir Cooperativa. Hola, bon dia. Alexis Ruiz, Valdivia, diplomat Ciències Empresarials, responsable de l'oficina de Sector Bancari, ara jubilat i actualment tresorer, com no, de Resistir Cooperativa. Bon dia. Bon dia, Alexis. Quant de temps sense veure-vos, eh? Tiempo. I Juan Ballester Viña, arquitecte superior, ha participat en vuit projectes que alguns no s'han pogut desenvolupar, que ara ens contaran la problemàtica que hi ha, i actualment és l'arquitecte director del projecte Resistir Cooperativa que s'està se desenvolupant en Godella. Bon dia, Juan. Bon dia, bon dia. Bueno, eh, a veure, eh, això alguna gent mos preguntava, això de resistir, a més, un nom aixina, com se vos ocurrís, eh, Martín, eh, posar-vos en marxa i posar ese nom de resistir, tu que, a més, has estat en, en mil batalles, no? eh, has sigut enginyer, d'informàtic, has sigut tal, però, bueno, disme, dis me com, com, com l'aplicació personal, per què poseu això? Me trauràs els colors. Jo no soc res d'això, però, bueno no, tenia que tindre un nom, m'agradava el resistiré del duo i dic, pues, per què no resistir? I ja està. No té més... És es que vaig veure per ahir noms quan anava per els carrers de València els carrers desvenerables els carrers del... No sé, hòstia, però això què és? Dic, pues, jo, pues, una cosa més bonica, més... Más de música, de resistir. I Molt no, te, no té més explicació, eh? No bueno, però, però, darrere, el projecte, a banda del nom, eh, què, què, què és el que preteneu amb aquestes cooperatives de, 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 de vivendes autogestionades, que és com se ho definiu? Sí. Bueno, el, el meu lema és envellir entre amics. Molt bé. Perquè... Així no s'entén millor. Viure entre amics és millor, veritat? Mi ah, que sí, eh? eh, ser que la gent que forma part de la cooperativa des d'un principi som gent, hem sigut gent molt activa i continuem eh, i volem estar actius fins l'últim moment. Eh? Morir vivint, molt és el nostre bé. lema també. Molt bé. Y en quina situació està les coses? Alexis o o Juan, eh, dir, eh, eh, esto és es un, una una idea molt interessant que es tornar quasi als comuns, no, a les propietats comuns, no, de de un espai eh, mentre vius i, i no no tant en contra de la s'està se defensa, però sembla que no avança molt, eh, encara que ni lleis que donen el mar, però està costant molt la sesión de terrain eh, per un tiempo, ¿no? es decir, ¿cómo, cómo, ¿Cómo está? ¿Cómo estáis eso? Porque vosotros porté un molde de y y es complicado. Y ahora parece que en Godella, pero bueno, a través de un, una cuestión que no era la ideal, eh, pero contemos cómo estáis eso? Bueno, eh, en Resistir es un proyecto que arranca en, en el año 16 y, y que en un principio lo que se intentó fue eh, poder desarrollar esto, el, el proyecto de cohabitache en suelo público, eh, concesión de uso. Eh, pues después de un determinado... ¿Qué quiere qué decir? Explica, porque sí. claro mucha que no está decir eh, ¿Concesión en suelo público qué quiere decir? ¿Por qué? Sí, eh, quiere decir... ¿Qué quiere decir una concesión? Vuol dir ¿Que no son propietarios, sino que han de utilizar...? Correcto. Bueno, eso. La titularidad... La titularidad del suelo bien puede ser de la Generalitat eh, o bien puede ser del Ayuntamiento, es decir, una institución pública, y lo que hace es hacer una cesión de ese suelo a un número determinado de años, que está normalmente pues, entre 70 y 90 años, y que, eh, en, todo lo que es, eh, toda la inversión que supone la ejecución del proyecto va por cuenta del grupo que lo va a ocupar. Correcto. Entonces, eh, esto que era un poco eh, el, el, el inicio de, de, de resistir, pues hubo que desistir de él porque no había, no, había suelo, no había suelo. Entonces llegó un momento que la cooperativa tomó una decisión y entonces tuvimos que acudir a buscar el desarrollo a través de un suelo privado. ¿eh? Y esto fue lo que eh, eh, empezamos a gestionar, localizamos el suelo de Godella. Y aquí ya nos encontramos con el segundo problema que, que para desarrollarlo, que si o lo, o, o lo planteamos ahora por entrar sí, sí. con ello. Bien, la segunda parte que es fundamental en todo esto es el tema de la financiación. Entonces, el tema de la financiación está en que, o bien el grupo que va a desarrollar el proyecto tiene capacidad suficiente de recursos para tener que hacer una autofinanciación o mmm, como no la, las entidades privadas no entran a financiar porque el colectivo nuestro no entra dentro de sus esquemas, con lo cual mmm, pues con las innumerables visitas que hicimos a todos los bancos de primera línea eh, presentándoles el proyecto, todos nos daban besos y abrazos y nos decían que el proyecto era magnífico, pero que no había un duro, porque claro, cómo iban a dar financiación, pues a un grupo de, de, de personas que estábamos por encima de los 65 años, se escapa de los esquemas de ellos, ¿no? Entonces eh, esa fue la decisión que tomamos. La decisión en una asamblea fue que eh, íbamos a buscar un modelo de financiación diferente y lo enfocamos a través de encontrar pues eh, eh, un, un promotor inversor que hiciera la inversión económica y mm, a través de eh, eh, un arrendamiento a la cooperativa también eh, es decir eh, eh, la, la, el acuerdo es entre, eh, eh, entre dos entidades la, la, el inversor y la cooperativa y la cooperativa hace la cesión a sus socios cooperativistas y esto es lo que nos ha permitido realizar el proyecto. Es curioso que la banca y es tan espabilada para muchas cosas, no vecha que ni hay un nicho ahí sí, sí. muy interesante. ¿no? Sí, lo, lo que es curioso es que nos valemos para ser avalistas de nuestros hijos, pero no valemos para que nos cedan y, nos, y podamos instrumentar una operación financiera. Esa es la realidad, es la muy auténtica bien. realidad. Bueno, Juan, ¿en qué consiste tú como uh, técnico de, del proyecto? ¿Qué es este fentallio? ¿Qué es, qué es, fentallí, o qué es plan ah, Bueno, básicamente el, el edificio. està compost de dos, de dos parts. Una, una part que és l'habitatge i una altra que és els elements comuns. Molt bé, molt que és una de les diferències eh, és, que, en, en les vivendes habituals i individuals. I a, a més és una de les característiques de la nova llei de, llei de vivendes col·laboratives que s'ha aprovat, en la, crec que va ser en l'últim ple de, de, del, del Consell anterior. Molt bé. Eh, i, que, bueno, que, que, què s'entén d'això, una vivenda col·laborativa? Una vola, un vivenda col·laborativa en realitat és una, una té, que comptar en eix, fundamentalment en eixos elements comuns i tenen que tindre una superfície que per lo menys té que ser el 20% de la superfície útil de l'edifici d'habitatge. Els habitatges que fet, estem fent a Godella són pues, pues, eh, vivendes eh, tradicionals que tenen una, un, un dormitori, una, un saló, menjador, cuina i un, i un bany adaptat. Algunes vivendes tenen dos dormitoris per, per, per d'alguna manera es tindre alguna... No, per, per alguna perquè, assistent. algun o... Doncs. assistent o algun familiar que vinga temporalment. O... I els elements comuns pues, estan dotats de... de, de Bueno, pues de, de, de una cuina, un mitjador, uns salons, una, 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 una uns salons d'usos us, múltiples, una, un, un gabinet eh, eh, sanitari, un gimnàs, una biblioteca... En, fi, oh. en Godella tenim 350 metres de, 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 de les més comuns. Molt bé. I això és bàsic. tots I, és... I, quantes eh, habitatges? Habitatges esteu... 21. 21. Per a 21, unitats 21. familiars. 21 Unitat, unitats, unitats d'habitatges, sí. Vale. Molt bé. Mm. I, I, bàsicament és això. I o sigui... què anava a dir? Eh, perquè, clar, ahir el, el que m'imagina que esteu pensant també és una característica que és, segons les circumstàncies personals n'hi ha un ús major o menor dels, dels sistemes comuns, no? Perquè eh, o la gent pot cuinar en casa o pot cuinar col·lectivament. Conta efectivament. Mos, efectivament. El, efectivament. O sigui, en principi, eh, jo havia, havia proposat una cuina d'unes dimensions eh, suficients per fer eventualment alguna... alguna, alguna, bueno, alguna... alguna... alguna, alguna, alguna paella, una paella, una paella. <laughs> Però el, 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 el estem, com estem, treballant ja, estem fent l'obra hi ha hagut un, hi ha una comissió de, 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 de... Sí, perquè ho vol dir també que, claro. que, que tot claro. el món te, a, a l'arquitecte li doneu Exactament. per sac tot el que voleu. Tot el que volen. I entonces, el <laughs> que hem fet és modificar con, concretament la cuina. La resta s'ha quedat igual, però la cuina sí que l'han modificat perquè l'han fet molt més gran perquè volen eh, gastar-la més a sovint o sigui, no sols per esporàdicament un, un, cap de setmana, no, volen gastar-la més o menys. I la resta, sobretot el que, més, lo que és més important és que volem tindre una, una relació en el, en, en, el, en, el, el territori. territori. Això és o sigui, el, el, que, que, que participe la gent de, de, del voltant, del poble, de, com, no ser, que no sigui un gueto d'abuelos. O sigui, que, que i bàsicament és la idea, no? que, que siga que siga molt obert. La, la qual és prou permeable també sí, al el, disseny i de més, sí. No? I lo que ha que tenir en compte és que l'Ajuntament de Godella mos ha recolzat moltíssim perquè hem molt han tingut que han tingut molts problemes, eh? Han estat dos anys per obtenir la llicència perquè les ordenances municipals són com són, ja saben com són. No estan pensades, no estan pensades per a aquest tipus d'habitatges. No? I han tingut que fer una interpretació que l'Ajuntament s'ha portat magníficament, per unanimitat s'ha aprovat la sèrie de modificacions que han tingut que fer interpretant les normes urbanístiques, no, no modificant-les perquè si Clar, anem a una modificació ua, això, tarden anys per fer-la. és... deixem de viure. Clar, el eh? que han fet és una interpretació que, que, que calia dins del, que havia dins de la, de la norma. I això, Però ha sigut una... Un, ja t'he dit que ha sigut dos anys de, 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 lluita. A més, anàvem en pancartes allí, mos assentàvem en els <laughs> <laughs> Ha sigut una cosa de... això de sí que és construir-se una casa... Sí. Veure, sí. Eh, què tipus de, de qualitats esteu plantejant? De tema mediambiental, sí. tema de plaques solars... Sí. Eh, me imaginé que sí. tot va en el, model sí. de vida. Sí, bàsicament el que, lo que, lo que anem a tindre és un edifici que tinga un consum d'energia pràcticament nulo o sigui, que estigui ben aïllada, però no, per no consumir energia. I després, tot el sistema d'instal·lacions, pues, pues, gastar sistemes d'aerotèrmia, eh, sistemes... Eh, sistemes eh, Molt avançats. Avançats. Molt no, el, el projecte encara, com estem pensant en pressupostos... I, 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 bueno, i mirant... Eh, jo volia preguntar-vos ara no, Pressupost, El pressupost eh? és el més complicat. <laughs> el <lo> més complicat. <laughs> per perquè... perquè ara les 21 eh, habitatges estan ja eh, apareulats o no? Eh, quanta gent sou en la cooperativa, Martín? Doncs pues estem en allò. Eh, ara mateix en la cooperativa... Bueno, la cooperativa Resistir té cent i pico socis, però... Apuntats. A, apuntats a Godella d'eixos, perquè cada un és un projecte i Clar. se pot apuntar el que vulgui del total. N'hi han 28 i tenim que i anem a fer, com ha dit Juan, anem a fer 21. Però encara sabem qui està i qui se'n va. No ho sabem encara. Però que, que encara, el pressupost... Clar, de... el nostre objectiu és per el cost de la construcció acordar un percentatge de benefici per al inversor que té dret perquè sí, és si el no, que... No, si no, no invertís. Si no. No. I segons això i els metros pues, a tant per unos amb Bruno i a la, mar a la marxa no sabem encara que és el que ens pregunten tots. Però avui... Però a, avui... A, a, com? Quan eh, me va costar? Eh, pues... Això, clar, és el que preguntarà tot el món. Eh? Tot, com tot, és el, metre, el preu metre quadrat i tot, a quan és la casa? Tots, tots, tots. Eh, Quin marxa, marxa? I, i parlant. la resposta... Home, jo estic pensant en alguns estudis que ha fet el l'Alexis precisament pues, tenim entre 600 i 800 metro, eh, euros el metro o el piso, perdó, la vivienda, si sí. 600, 800, però és perquè se mos la verge. No tenim cap... Eh, quan fa un any i mig es començaren, el preu de la, del metro construït estava en 800 euros. L'últim que mos diu el professional este, el Joan, és que està en 1.300. és que ha pujat tot. I clar, materials... en aquestes coses, que tot ve, que si, la, U, que si Ucrània, que si Palestina, que si Palestina, que, si... Que si els U... xinesos que no apleguen material. Tot, tot ve, el cas és que no sabem. Però, clar, eh, una, en el cronograma tindreu un plantejament de quan n'hi ha que dir, ara sí, eh, n'hi ha que signar, no? Abans d'acabar acabar vol dir que nos donen la licència d'ocupació abans d'això tenim que firmar ja el contracte en l'inversor en eixes característiques que t'he dit en eixe moment és quan coneixerem quina és la el, el valor, l'import de lo que tenim que I, arri arribarà gent que dirà, hòstia, no puc i se'n batja i okay. altra que vindrà, per això són 28 sobre 21 Bueno, i ahí n'hi ha una pregunta Fàcil que, eh, fàcil, que, Fàcil. Que, és de, de lo complicat que és. Però, clar, eh, estem parlant de unes altes qualitats, o el més possible, és un tema d'estalvi de d'energia, uns espais comuns, una nova forma... Eh, d'alguna manera, clar, baixar lo millor de, de 1.000 euros el metre quadrat és mm, molt difícil, no? Sí. <laughs> Ahí Mol el, difícil. Ahí serà el, debat entre... Però, claro. però quants ¿cuán, metres no, té claro. la casa no, normal? No, no, o, una, o les dos models, el d'un habitatge i sí. dos habitatges. Estan entre... 50 i 60 entre 50 y 60 metres. Vale. De, o sea, estem parlant de, entre, entre 50.000, 60.000, 80.000 euros eh, sí. eh, el, el preu de la vivenda, claro. que, és un preu de construcció, però vull dir, quan, què, què diferència n'hi ha entre quan uno se compra una, una vivenda que diu, ah, és que això ho hauré d'anar meus fills, no sé què. Això també és així, no, és diferent. A veure, així estem en contra total de l'especulació. Efectivament. Així no n'hi ha cap de vivienda per especular. El, soci té dret a l'ús, a l'usufructe, com ho vulguis sí mentre es viva o mentre es estiga en la cooperativa, però no té, com a més és en alquiler, no té dret a un retorn de diners vale. en el seu moment, amb els seus herederos, ni hòstia, res. Vale. Per per, perquè el que estem és en contra de la especulació. Sí, sí, i, és un model alternatiu. I, i, i d'una de... cooperativa, és que molta gent ve i ens diu bueno, però quan s'acabi aquesta cooperativa jo sóc el propietari, se lo puc deixar, mire, vostè no és el propietari. La vostè pròpia, és el, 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 que el, que l'utilitza. Mentre es viva, però la propietat és de la cooperativa. Bueno, de, moment, de moment, en aquest cas de, de Godella, no, en, en, realitat n'hi ha, ha un, un propietari, però com tenim la idea de, de continuar treballant en altres, en altres eh, localitzacions, segurament l'edifici el, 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 el farà la cooperativa acollint-se a, préstecs o el que sigui, no? o financiació. Sí, podem. Sí, si podem. podem sí però la propietat no serà del que, del que, del que aporta la quantitat, no? serà de la cooperativa. Sí, el dret a l'habitatge, però, però I si alguna vegada se'n va, li retornaran una part, sí. però no, no especulativa. Efectivament, eh? sí. Sí, bueno, les cooperatives, en, en, per definició, no poden tindre uns guanys eh, d'especulació. De Exactament. Eh? O sigui, sea, que tenen que, que crear-se pel fons. Sí, però el truc és es que quan s'acaba l'obra i se fa la distribució horizontal, jo ja sóc propietari de la meva vivienda i als dos anys puc fer el que vulguin ella Són les cooperatives tradicionals, però Clar, temps, Esta va, és contrària va, totalment va, a Val, Molt bé. Per a bé o per a mal, perquè molts socis de los que venen diuen, bueno, però jo després... Eh, mira, vostè després, disfrute-lo, que molt el que bé. té són anys per a disfrutar molt bé, ara. Molt bé. Perquè som, lo de, lo de diguem sempre, una comuna. Molt bé. Nosaltres som una molt bé. comuna hippie. No, jibí. no, a més, el que plantejava d'alguna que era dir no, no, som gent molt activista que ens hem conegut en mil històries i per tant el que volem és compartir i, i conviure. Com com era la definició que havies dit? Eh, eh, envellir entre amics. Envellir entre amics, molt, molt bonic. Bueno, doncs pues acabem així el tema, però si digueu alguna qüestió, no, Alexis. Sí, és es que eh, eh, al final en tots els debats, bueno, resistir ha sigut un... Nosaltres fos els impulsors... iniciales para que la ley de, de vivienda colaborativa al final en, en, en la anterior legislatura y en su último pleno eh, arropaos por el resto de grupos de, de grupos y, y y cooperativas de, eh, también que desarrollan proyectos de vivienda colaborativa, la consiguiéramos llevar después de, de todo el trabajo que se realizó con los grupos políticos de aquí, de la de las, de, de menos, nuestro menos Parlamento. Box, eh, menos Vox. Vox sí, no, no, no nos quiso ni recibir. Eso es buena señal. Claro, <laughs> es fundamental. Eh, eh, pero hay una cuestión que siempre nos hemos dado cuenta, y es que, nosotros no comercializamos vivienda. O sea, lo que hay que darse cuenta es que esto es un modelo de vida diferente a lo que estamos habituados a hacer. Es que hay mucha gente que te viene cuando se vienen a pedir la, in la incorporación a la cooperativa, que qué le puede ofrecer la cooperativa en cuanto a vivienda, ¿no? Es que no es la vivienda, la vivienda es lo de menos, claro. porque cualquiera de nosotros resulta que nos vamos a quedar con un tercio de metros de lo que actualmente estamos ocupando en nuestras casas. Luego no vas a por una vivienda, vas a por un modo de vida donde lo que vas es a compartir, donde vas es a autogestionar un proyecto de vida y a intentar pues pasarlo lo mejor posible es que es fundamental y esto yo cuesta todavía aceptarlo nos damos cuenta en los distintos medios incluso sí, hasta pero, los... claro es porque así. es que el, la idea que claro. todo el monte es eh, y la, se, casa. Se, y y la casa y la casa y la vivienda y la casa es el no. meu patrimonio y claro, es el, el meu no no, sé nosotros qué. para nosotros lo más importante como antes apuntaba Juan bueno disponemos de un espacio común cercano a los 400 metros donde ese va a ser el espacio de eh, convivencia común para todo y desarrollar nuestras actividades actividades y luego cuando uno quiera eh, y decida irse a su casa, pues coge y se va a sus 50 metros, que, son más que suficientes para poder estar allí como tú. Todos renunciamos a, a un confort que tenim actualmente. Todos, porque todos tenim vivendes De, de una cualidad o de una amplitud, de una o... capacidad, y tener trasteros y tener trastos claro, claro. que allí no pueden tenerlos, O sea que cambiaré un confort, a eso, a, un, a, un, Agrairán al sucesor también en porque, <laughs> porque, bueno, eh, sí. cuántos trastos se guardan sí. en una casa y cuando No, pero es, es un proyecto de vida, en realidad. O sea que es un, eh, esa bueno. es la cuestión. Bueno, pues eh, acabemos así, dirvos que tenéis una web Cooperativa Resistir, Tochun, Cooperativa Resistir, Puntes. eh en el vídeo que farem per a que difos eh pues està ahí, ahí teniu la informació, teniu correu electrònic, podeu eh demanar eh, informació i vos animem a si no caben en la de Godella, la idea és que resistir, és una cooperativa que va continuar promovent junt amb altres cooperatives, que al País Valencià tenim una tradició cooperativista que estan també en aquest problema. Eh? Te dic una cosa, nosaltres el que portem més abans és el de Godella, però estem treballant també en el port de Sagunt. Molt bé. Hi ha un grup també de socis que estan intentant-lo en el port de Sagunt, que, no, es, que bueno, està més retrasat, però ahí està. I eh, ara ens han oferit una cosa per... Pero on, però el Camp Oliver. No. En Camp Oliver. En Camp Oliver, pero eso, bueno, pero yo vale, es, sí. es que públic. O sea, que no es no parem de iniciar o intentar projectes nous. Molt bé. Pues anim i moltes gràcies per obrir esta nova via de pensar fora de caixa habitual, eh, i i moltes gràcies i bueno, animem anime mató total mona a connectar.